Valencia, terra de la llum, del color i de la música. S'han fet famosos com a bressol de músiques i som l'orgullós epicentre europeu de la música en directe. 16 anys de FIP, uns quants també del FestJoc, l'Arenal Sound sonant amb força, el Low Festival de la mà del mític festival en Benidorm i leyendas del rock en Villena tenen molta culpa i honra d'això. I no els esmenta a tots perquè em deixa el certamen Francesc Tàrrega, Sagunta Escena, Iboga i Festival en Tavernes, l'Electosplash, el Rodotom, no acabaríem. I el millor és que encara no hem començat, perquè la música i la cultura a casa nostra creixen. Tot i així, em preocupa José, el bateria de Zero Coma, que junta als seus germans majors i majors d'edat també, no pot anar a veure un concert en una sala i molt menys actuar perquè té 15 anys i la llei no li ho permet. Si José vol veure un concert o actuar en un, haurà d'esperar a tenir sort i que un dels macroevents que abans hem nomenat el contracte, perquè allí no hi ha cap impediment per a l'entrada de menors i s'apliquen les mesures legals que esta PNL proposa. Però mentre, la seva gent d'Ontinyent no podrà anar a veure'l ni tindrà l'oportunitat de créixer musicalment en una de les nostres sales de música perquè la llei no li permet l'entrada ni tan sols acompanyat. La diferència entre un concert en una sala i un espectacle no és lògica. A les sales de concerts se'ls aplica la normativa de la llei d'espectacles i la llicència que se'ls atorga és la de sales de festa, per la qual cosa no poden organitzar sessions light com en les discoteques, on per cert, i ens ho hauríem de fer mirar, està prohibida la música en directe. I com a tal, els menors de 16 anys tenen prohibida l'entrada als concerts, siguen a les 4 de la vesprada, a les 12 del migdia i ni tan sols acompanyats. Prohibida. Prohibida la cultura. Ho fem per la protecció del menor davant la venda de begudes alcohòliques? Doncs apliquem les mesures escaients i les identificacions escaients perquè no es puga vendre beguda alcohòlica als menors, però no els neguem l'accés a la cultura. Tinc una filla, té 8 anys. És fan de Bastille, de Placebo, de Muse i també de Pau Alabajos, de Dani Miquel i de Trobadorets i canturreja per casa el mero de Seques pues, quan està contenta. En la seva curta vida ha estat en el Rototom, en el FIP, en l'Arenal, en el Festival de les Arts, però si demà un dels seus favorits, Tardor, estrena en una sala de València, ella no pot ganar ni que jo, tutora legal, l'autorice i l'acompanye. Urgenca, un grup del País Basc un dia va tindre la gran sort de ser contractat per actuar en una sala de Madrid. Era la seva gran oportunitat. Feren les proves de so, tocaren, se n'anaren a sopar i quan intentaren accedir a la sala amb ja la gent dins, doncs no van poder perquè un dels components del grup tenia menys de 16 anys. Això, a Madrid, ja és història, perquè el Parlament, l'Assemblea de Madrid, d'eixa comunitat, va fer aquesta modificació de llei per unanimitat, tal i com ara presentem així a instàncies de la plataforma Queremos Entrar. Com després han seguit altres comunitats, com Canàries, Catalunya, La Rioja, Balears, on també ja s'aplica això i també en Aragó estan en camí. Agrair avui de tot cor l'acompanyament de Queremos Entrar, que han vingut, han volgut estar presents, i recordar que hi ha tota una comunitat de joves, mares i pares darrere d'això que esperen poder gaudir de la cultura als quals avui no us podem fallar. Moltíssimes gràcies.